Per què tot això? Perquè era una societat no solament molt ben organitzada, sinó tècnicament molt avançada. I com és que això s'atura? Té dos moments complicats. Un, perquè canvia de dinastia. Quan la gent va a Xina i passa per les muralles, es creu que allò és una cosa feta perquè queda bé. No. Això va ser un intent voluntari de tancar-se. És a dir, el canvi de dinastia en un moment determinat, hi ha diverses dinasties, la nova dinastia diu no, que no hem d'obrir-nos, com feien els vaixells xinesos, sinó tot el contrari, ens hem de tancar. És a dir, això és un gran error, perquè això redueix la seva capacitat. És a dir, el que està clar, i ells ho tenen molt clar avui dia, és que la relació amb l'exterior és molt important. Vull dir, el comerç, el lliure comerç liberal, ells el porten a la terme d'una forma absoluta. Aleshores, què vol dir també això? Vol dir que les grans innovacions es produeixen allà. Des de la carta de navegar, que després els jueus, per cert, catalans al Mediterrani, són capaços d'interpretar molt bé, fins a la pólvora, que dius, com pot ser? Que resulta que els paios aquests l'utilitzen la pólvora per fer festes. Això que fan aquí a Montjuïc, ells ja s'ho havien inventat, però és que, clar, resulta que, a part d'això, serveix per fer explosius. Clar, és a dir que... Però cada vegada que Europa descobreix una cosa, no descobreix res. El que fa és recuperar coses que han sigut fetes, la innovació com a motor de progrés.